Ja s'han acabat les vacances i s'ha de tornar a l'escola. Tant nens d'educació infantil com de primària i secundària han tornat a classe. Les portes dels centres estaven plenes, tant de pares com d'alumnes, ja que ningú volia començar el curs amb faltes o avisos. Aquest curs finalment hem pogut començar amb normalitat, tot i que hi ha canvis respecte a l'any passat, en el qual se'ns ha disminuït la plantilla, i per tant ens hem hagut d'organitzar de manera que poguéssim atendre totes les necessitats de l'escola i els projectes que estem duent endavant. També el que ens fa patir una mica, però encara no ens hi hem trobat, és el tema de substitucions quan els mestres estiguin malalts per la seva cobertura, pels dies que es trigarà a cobrir. Tot i així, això de moment, fins que no ho veiem, no sabrem ben bé com entomar-ho. Tot i així, és un curs difícil. Malgrat això, hi ha la professionalitat dels mestres de tots els centres que segur que atendran els nens tal com toca i duran a terme tota la nostra feina. Ja falta poc, ja falta poc. Els nens i nenes de B3 no són una excepció. Començaven l'educació obligatòria, encara que molts encara necessitaven una mica de recolzament matern. Encara que, al final, tots han acabat fent nous amics. Doncs bueno, els nens han estat jugant, coneixen el nou espai, les mestres... Bueno, els pares també ens coneixen, també tenen una mica de por i llavors agafen una mica més de confiança. I bueno, aquest curs, doncs, l'objectiu sobretot és que s'adaptin a l'escola, que coneguin les rutines, els hàbits que anem fent a l'escola i bueno, que estiguin bé i a gust amb nosaltres. No n'hi ha gaires coses noves. L'únic que bueno, doncs ens estan afectant també les retallades, també ho estem veient. Ja no tenim mestre de reforç com teníem a infantil, a P3 sí que tenim TEI encara, però a P4 i a P5 doncs això sí que ja ho estem començant a patir. Els alumnes de 6è de primària s'enfronten al que ells diuen el pitjor curs de la història, encara que no tots creuen el mateix. Serà llarg, com tots els anys, segurament serà molt llarg i serà potser ja els horaris han canviat i les coses que hi ha m'han agradat una mica més, com per exemple hi ha ciència i m'agradaria fer-ho, igual que robòtica. Pues suposo que serà més estudiar que fer el baqueta. Molt xulo i molt divertit. Que tindrem de treballar molt, estudiar, etcètera, etcètera. Divertit, emocionant, pues... no serà tan dolent com els altres cursos. A més, aquest curs s'ha implantat la jornada intensiva als instituts de secundària a Cardedeu. Ara els estudiants entraran a classe a les 8 del matí i sortiran a 2:15 de la tarda. Però parlem de nombres. Aquest any hi ha un total de 3.447 alumnes als centres públics de Cardedeu, dels quals 2.973 alumnes d'educació infantil, primària i secundària, 174 nens i nenes a les escoles bressol municipals i 235 alumnes de batxillerat. I hi ha novetats en els centres. Aprofitant les vacances estudiantils, a l'escola Ramon Massí de Los Horners s'han substituït finestres a la primera planta del centre. A l'escola Germans Corbella s'ha reparat la teulada del menjador. I a l'escola Mil·lenari s'ha fet de nou la impermeabilització de la coberta dels banys de la primera planta.